Bona vesprada i moltes gràcies a tots per acompanyar-nos en un dia tan important per a tots els socialistes de l'Alcora. Vull aprofitar la meva intervenció per ampliar l'horitzó de la nostra mirada i dirigir-la més enllà de la política municipal en la que avui ens centrarem i dur-la fins a la política autonòmica. No soc molt original si us dic que la Comunitat Valenciana es troba en una situació crítica, a punt de ser fallida, en situació d'emergència real i a la vora de la ruïna no solament econòmica, sinó també social i moral. Aquesta regió de 5 milions d'habitants, que va ser capdavantera a Espanya, està per sota de la mitjana nacional en tots els paràmetres. Tots sabem que la comunitat necessita un canvi i jo estic convençuda que el canvi està a punt d'arribar. I quan arribi serà de la mà del Partit Socialista. Perquè 20 anys del govern del PP són massa, perquè hem pogut comprovar com els populars han fracassat amb el seu model econòmic, social i cultural. I és que parlar del Partit Popular és parlar dels Blasco, dels Camps, dels Costa, dels Rita, dels Fabra, de la seva corrupció, massa corrupció, així a Castelló sabem bé, d'una televisió pública fonada, dels dependents i sobretot de l'atur, massa atur. I els valencians, els alcorins i les alcorines, ja estem farts. Mireu, amb el PP tenim 36.000 milions d'euros de deute, un de cada 3 ciutadans a la vora de l'exclusió social, una taxa d'atur per sobre de la mitjana nacional i 12 punts de renda menys que la mitjana. Crec que són raons suficients per passar pàgina, per construir la comunitat que es mereixem. Lo corregut així no té equivalent a altres parts d'Espanya. És molt greu el que ha passat així. Hem de fer-ho per nosaltres mateixos, perquè si no hi ha canvi, no és el PSOE, no perd el PSOE, perdem tots els valencians. Així que apostant pel PSPB no estarem triant només un canvi de sigles del partit del govern, sinó que ara més que mai serà el moment per una transformació real de la comunitat. Així que no dubteu, el millor per a tots, PSPB a l'Alcora i PSPB al País Valencià. Moltes gràcies.